agafàvem el tren anomenat California Zephyr, que vol dir el Zafiro de California en castellano, i ara estem sortint d'Emeryville, que és la població que hi ha enganxada a San Francisco, perquè a San Francisco no hi ha tren, i ens disposem a iniciar un recorregut de 55 hores, és a dir, 2 dies i una mica més, fins a Chicago. Però ens aturarem a Grand Junction demà a les 9 del matí, és a dir, ara són les 9:10 i agafem el tren. Estarem 24 hores en aquest tren i ho anirem explicant així per fascicles. Està molt bé dintre el tren perquè, oita, si tens gana, bueno, set més aviat, hi ha sucs de taronja, gots mida Estats Units, vol dir grans, caramels, una mena de mins que despejen tot, gots de cafè, això no sé què és, i sucre. Vaja, ja no falta de res. Acabem d'entrar al vagó observatori, és molt xulo. Té unes finestres supergrans, com podeu veure, i unes butaques estupendes orientades a mirar el paisatge. Encara no porta gaire, però ja portarà. Fent una volta per dintre el vagó, que és un cotxe de 2 pisos, metàl·lic, crec que és dels anys 60, i això és la zona d'habitacions de primera classe. Que no, la meva no, la meva és de segona, és més petiteta, més cara, saps què vull dir? La meva era més barata. Màquina de cafè i aigua, i això són les roomets, que és l'habitació que he agafat jo, que aquí té 2 llits, 2 seients, que en realitat els 2 seients després es pleguen un sota l'altre i se'n desplega un de dalt. I ara us ensenyarem com queda la romet, que en diuen, en posició nit. Els 2 seients de sota s'ajunten i els 2 de dalt es despleguen del sostre i queda així. Una llitera aquí i una altra aquí dalt. És la part superior on hi ha les romets, que són les cabines petites, i aquí hi ha una escala que serveix per baixar a la part de baix del tren. I aquí hi ha les maletes, aquí hi ha la meva. Aquí has de fer un acte de fe constant, perquè pot ser que algú agafi la maleta i foti al camp del tren. Cap allà hi ha més cabines. Aquí hi ha una dutxa. Mare de Déu, preferiria no haver-m'hi de dutxar. Està net, teòricament, però... I aquí a l'altra banda hi ha els lavabos, que ara haurem de fer servei.
Segona part del viatge, anem de Grand Junction a Chicago i estem enfilant les muntanyes rocalloses, com podeu veure, paisatge espectacular, allà la locomotora del tren, fantàstic, heu de venir i veure-ho. Finalment hem arribat a l'estació Union Station a Chicago. Han estat gairebé 55 hores de tren a través de les muntanyes rocalloses, però Rocky Mountains, no us ho perdeu, feu-ho!